tots! Jo sóc l'Easymax! Avui parlem d'una escola dedicada per l'aniversari. CFA Concòrdia. Exacte. Durant aquests anys vaig estudiar aquesta escola tan interessant i llavors vaig pensar-li per a fer-li aniversari. Avui és el dia 8 de gener 2025. Va començar 8 de gener 1990. Exacte, aquella època va inaugurar l'escola més especial per a tothom, només per Sabadell, que està en la Concòrdia. I llavors vaig mandar-li un missatge dedicat pel professor, director i conseller. I alumnes. Espero que esteu veient el vídeo molt important. I si acudeu a aquesta escola, feliciteu-se per l'aniversari. Així, tindrà feliços molt clarament per tots vosaltres, per donar-li felicitació, dedicació i homenatge. Espero que ho vegi molt interessant i és molt curtet per a tothom. Espero que us agradi molt per al missatge de l'escola. En fi, subscriu-me i m'agrada compartir aquest vídeo i al proper vídeo següent us passareu molt bé. Espero que us agradi molt un missatge per l'escola d'aniversari. Adeu!